tot això s'acabi serà sortir a caminar y a passejar a la muntanya. El día que termine el confinamiento, voy abajo y me pateo toda la ciudad. La veritat, somio amb que obrin els restaurants per deixar de cuinar. Sortir a rodar exteriors com si fos la primera vegada. El primer que faré és abraçar molt i molt fort tant els meus familiars com els meus amics. Quan s'acabi el confinament vull tornar a córrer per la platja. Home, jo, com no pot ser d'altra manera, el primer que faria anar a fer una copa de vi amb els amics. Què faré? Quan acabi el confinament ho tinc claríssim. Començar a preparar la celebració dels 15 anys de Pegats. La casualitat ha volgut que arribem als 15 anys estant en aquesta situació, confinats. Però sabeu què? Al llarg de 15 anys hem tingut experiències inoblidables, projectes engrescadors, però també moments molt complicats. Hi ha tot un aprenentatge i una experiència important també de tot això. Així que no tinc cap dubte que ens en sortirem i que ho farem gràcies a la confiança que durant tots aquests anys hem dipositat en nosaltres. El primer brindis, el primer gràcies per tots i totes vosaltres. Gràcies.